I ara dono pas a l'Eloi perquè ens expliqui una mica més sobre Barcelona i Àrea Metropolitana. Sí. Agrair la invitació i també per mi és un, no sé, molt emocionant poder estar amb l'Estrat compartint taula perquè fa molts anys que seguia en París i tot el que anava fent i poder-ho fer des de la part de la institució i no des de la part del públic doncs, també és un repte per tots els que estem a les administracions. També agrair la, no sé, que el Jordi hagi vingut, que hagi compartit aquest espai i que ens hagi explicat el que ens ha volgut explicar, perquè crec que necessitem que sigui una de les veus del que està passant al nostre país i del que està passant amb l'aigua i, evidentment, amb la Pilar, doncs, seguir batallant per ensortir-nos. Jo, com que tenim només 10 minuts, havia pensat fer 4 idees. És cert que no us explicaré tant en quin moment estem a l'àrea metropolitana, perquè potser us ho coneixeu més. No és que me'n vulgui escapar, perquè veureu que m'aniré per altres bandes, però al moment de preguntes, qualsevol cosa que vulgueu saber, doncs encantat d'aclarir-la. Mireu, la primera idea, i no he pogut preparar una presentació, però us llegiré dues notícies. No sé si heu seguit l'operació Pokémon amb la seva derivada manga, no? Que és tota una sèrie de situacions de corrupció a Galícia, Astúries, Catalunya, Múrcia, València, Cantàbria, desenes de ciutats, les principals, Oviedo, Santiago, casos del PP, on està Cuajés, està Bar, està Suez, on es pagaven els palcos del Bernabéu, els palcos del Liceu, els palcos del Barça, viatges, favors, no? Diu, la titular del juzgado de instrucción número 1 de Lugo, Pilar de Lara, considera que a estas alturas de la investigación no puede dudarse de que Aguajés ha venido actuando como una verdadera organización criminal que utilizaba a los denominados conseguidores para sobornar mediante regalos y favores a cargos políticos y a funcionarios para que actuasen en favor de los intereses de la empresa. Un altre cas, no sé si l'heu seguit, la trama púnica, que ara torna a estar molt en els diaris, Cofelí, també, Suez, en aquest cas municipis del voltant de Madrid. Escrito de la Fiscalía. Según el escrito, la responsabilidad de la multinacional francesa no es solo de los directivos, sino de la propia organización de la empresa. El plan criminal va más allá de los circuitos de pagos de las comisiones, asegura el Ministerio Público, que atribuye a Cofelí el diseño y la planificación de delitos de malversación para perjudicar a haciendas locales. Cofelí diseña y planifica no solo desde el departamento comercial, sino con sus departamentos de contabilidad y pagos, la manera en que se van a satisfacer las comisiones y dádivas prometidas. El modus operandi descrito por la Fiscalía es demoledor para la empresa. En un círculo perverso, las comisiones van a ser abonadas no a costa de sus márgenes comerciales, sino a cargo de los contratos públicos de los ayuntamientos, a los que gira facturas inexistentes por trabajos complementarios. Aquí podeu seguir tota la trama, desenes i desenes de municipis del mateix grup. Jo no sé quants grups avui en dia tenen desenes i desenes d'investigacions per presumptes casos de corrupció oberts, però és estrany que una empresa que porta el nom d'aquesta ciutat aquí no se'n parli. Una empresa que dona els palcos del Liceu aquí no se'n parli. Una empresa que dona les entrades de la llotja del Barça, d'aquí això no se'n parli. D'aquí d'això no en parlem. No sé si heu seguit el cas Petrum del 3%, on també apareix, tot i que no se'n parla, que el principal donant és aquesta mateixa empresa, però a mi em cridava molt l'atenció que dos de les donacions de la Fundació Catdem venien de Cuajés Múrcia i de Cuajés Levante. Quina relació pot tenir a Cuajés Múrcia amb a Cuajés Levante amb Catdem? Per financiar el procés independentista. No, home, no ens equivoquem. Això poc té a veure amb el procés independentista, sinó que això era una trama de donacions vinculades al 3%. O el que també coneixem a l'Aquàrium, el cas de Girona, on a través de la feina feta per Aigües Vida, per la CUP, no? el tema del cànon concessional, ara mateix estem davant d'una intervenció judicial doncs aquí a casa nostra ben properament. No? Per tant, jo ja tinc ganes que quan parlem de l'aigua aconseguim posar aquest debat damunt la taula. Perquè és sorprenent que aquest debat. Tots sabem quins són els partits corruptes, però quines són les empreses corruptores? I d'aquestes també n'hem de parlar. Tots sabem els casos del PP, els casos del PSOE, els casos... però podem saber quines són les empreses que hi ha darrere i podem parlar de què volem que aquestes empreses siguin i facin. La segona idea. Ens parlen de que tot això ho soluciona un regulador. Mireu, a l'àrea metropolitana portem ja més de 10 contenciosos d'administrador. Per quan hem volgut ficar tarifes perquè no estan d'acord. Quan hem volgut definir inversions perquè no estan d'acord. Quan hem fet un pla de sequera perquè no estan d'acord. Fins i tot ens hem arribat a ficar un contenciós per fer un conveni amb l'Ajuntament de Barcelona per intercanviar informació. Clar, no ens ho creiem, no volen un regulador. Ens diran que això va de tenir un titular, però si quan hem pres decisions també les han judicialitzat, o sigui, quan Valladolid, que és el titular del servei, decideix democràticament o decideix el seu ple remunicipalitzar,
No, li posen un contenciós, però li posen un contenciós, fins i tot el Ministeri li va posar un contenciós, i després es troba que quan ha de començar a implementar el servei li han sabotejat tots els equips. O ara ho explicava el Jordi, fins i tot li han denunciat nomenar un comissionat de l'aigua. Per tant, després ens diran, no, no, que això ho ha de solucionar el titular, el regulador. Després ens diran, no, no, això va del mercat i la competència. Però quin mercat i competència? Si a l'àrea metropolitana es va adjudicar, ha dit, el contracte. Si és Acciona qui denuncia que no hi ha hagut competència, o ara em fixava en el cartell, Mina de Terrassa vol una empresa mixta, però la licitarem, no? O va d'adjudicar-li dit l'empresa mixta Mina de Terrassa? Perquè llavors de què estem parlant? Jo no he sentit que cap empresa que digui no, no, volem concurrència pública. No, no, el que diuen és, escolti, això ho sabem fer molt bé, això ho tenim dins de nosaltres, però és que aquí hi ha unes regles del joc que s'estan intentant trencar, no? I a mi aquesta idea em porta a qui mana, a qui pot prendre les decisions, no? Jo crec que ha arribat al punt, per ells és molt més senzill que les decisions les prengui un consell d'administració on les cadires les controlen ells, les controlen els sectors econòmics, les controlen els partits, no depenen d'un consell plenari, avui estan aquí, avui estan a París, demà poden estar a una altra ciutat, i per tant han arribat al punt, i aquí, no?, que han arribat fins i tot a atacar la democràcia directa. O sigui, l'Ajuntament de Barcelona ja no pot fer ni consultes a la ciutadania. Fins i tot la ciutadania, quan recull signatures, i aquí tots hem de preservar, no?, que la ciutadania tingui dret a fer consultes ciutadanes a través de recollir firmes, fins i tot han intentat dinamitar aquesta eina democràtica. Per tant, no volem un regulador, no volem un titular, no volem un plenari que prengui decisions, doncs llavors de què estem parlant? Perquè això és un servei públic, o com a mínim a mi m'ho han explicat així, no? I a més trobarem la relació amb els mitjans de comunicació, la relació amb els partits, la relació amb els sectors econòmics i financers, i amb alguns d'aquests no hi ha diferència, no hi ha diferència en l'interès d'alguns partits polítics i l'interès d'alguns grups empresarials. El problema és que un partit polític ha de respondre a l'interès general, i a vegades fa vergonya escoltar certs partits polítics que llegeixen l'argumentari que els ha preparat l'empresa de torn. La tercera idea, i aquesta sí que parlaré de l'àrea metropolitana, la sentència del març de 2016, què deia? Que el procés de privatització que es va dur a terme l'any 2012-2013 s'ha d'anul·lar, i ho diu perquè Agbar no tenia el dret d'exclusivitat. Diu, es va fer una adjudicació sense licitació pública, ha dit, però Agbar no disposava dels contractes de gestió per poder fer aquesta sentència. Però no es queda aquí. Diu, a més, es van valorar malament els actius. A més, hi ha costos impropis en la valoració d'aquests serveis i que avui en dia repercuteixen en els ciutadans. A més, es va ometre l'interès públic i l'interès general de l'àrea metropolitana. I per tant, jo no em quedo tant, i jo crec que molts cops parlem de la sentència, però jo em quedaria amb la gravetat de la sentència. O sigui, que un servei públic de primera necessitat com l'aigua, en ple segle XXI, s'estigués gestionant sense contracte, s'adjudiqui a dit, amb unes diferències de molts i molts milions d'euros, bueno, és que això clama al cel, no?, que d'alguna manera el debat es porti, escolta, no, no, no és un tema de gestió, és un tema de gestió pública, gestió privada, no, no, és un tema de què està passant amb la gestió de l'aigua i quins han sigut els responsables. I la quarta idea, que jo crec que ja vaig anar dient, per mi no és tant un debat, o cada cop menys, jo quan vaig posant el tema de l'aigua sempre deien gestió pública, gestió privada, tema ideològic, jo crec que no, o sigui, aquest debat ja malauradament estaríem en un debat de gestió pública i gestió privada si la gestió privada ho estigués fent bé. Però és que amb tots els casos de corrupció que hi ha, amb totes les traves judicials i de blanqueig que estem trobant, amb totes les irregularitats que s'han dut a terme, jo crec que estem davant de portes giratòries, de corrupció, de finançament de partits, d'irregularitats, de democràcia. Estem parlant de quina és l'essència de les institucions. Un ajuntament té dret, a través del seu plenari, a decidir com vol que es prenguin els serveis públics de la seva ciutat a través del vot dels seus ciutadans o a través d'una iniciativa ciutadana que ho vulgui consultar, o no té dret. Perquè si no té dret, llavors pleguem tots. Ja està, llavors ho diem, que surtin els partits de torn i ens diguin, escolteu, nosaltres volem que l'Ajuntament aquí no hi pinti res i de l'aigua en volem fer un negoci. Però llavors siguem clars, perquè si els ajuntaments i la ciutadania no podem decidir això, llavors deixarà de ser un servei públic. Moltes gràcies. Gràcies, Eloi, per apuntar aquestes quatre qüestions.